paper juga per tu la nova cançó dins una lluita política? Bé, la nova cançó va començar tot sent una lluita política important a dintre del món de la cultura, que és cantar en una llengua que en aquell moment estava completament marginada, que era la nostra llengua, el català. Aleshores, jo vaig començar quan els exercicis més o menys acabaven la seva feina. Vaig començar amb el Lluís Llach i el Restant Subirats a cantar. I des de llavors, els tres, més o menys, hem seguit cantant en català, perquè per nosaltres és una manera d'expressar els nostres sentiments des de la nostra terra, d'alguna manera. Jo crec que aquest és el comú denominador que ens ajunta a molts de la nova cançó, la nostra llengua. De casa me n'aniré descans, les oliveres grises endarrere quedarà. Me n'aniré de casa per es camí desvé, potser trobaré tempesta, tal vegada molt malfent. El meu amic en Pere i el meu germà més gran fa temps que se n'anaren i ja no tornaran. Si jo li dic a ma mare que també me'n vull anar, ma mare sempre plora i jo ja no sé plorar. Me n'aniré de casa per el camí desfet, potser trobaré tempesta, tal vegada molt malament, però me n'aniré de casa, me n'aniré descans, les oliveres grises darrere quedarà. Quina lluita política es tracta? Bé, jo crec que en aquest moment en el nostre país hi ha molts camins per triar. Jo crec que masses, perquè està bé, masses no, però és un moment una mica confús políticament, perquè es parla de democràcia i exactament no n'hi ha cap. En aquest moment jo crec que encara vivim una època, si més no feixista encara, i que s'ha de començar per unes coses simples per tenir un enteniment de tots aquests camins polítics que hi ha. Però jo crec que tots a dins de la cançó tenen els seus ideals polítics fora de la seva lluita professional, no? Ara bé, jo no sóc qui tampoc per dir cada un el que pretén, no? Jo crec que dins de la nostra lluita professional com a cantants pretenem portar la cultura al poble de la millor manera possible, i cantant és una manera d'expressar els nostres sentiments i la nostra cultura d'alguna manera, no? Ara, esclar, tot el que després cada un individualment pot fer és com qualsevol altre treballador del nostre país. I durant aquelles arbrades
Com entens la teva actuació dins aquestes 6 hores de nova cançó que es fan per primera vegada aquí a Catalunya Nord? Bé, estic molt contenta d'estar aquí i de participar amb el vostre recital de Catalunya Nord. Puc dir que cantaré unes cançons populars de Mallorca i voldria portar una mica les cançons de Mallorca aquí i estar amb vosaltres.